I ara toca aturar-nos a la Lliga Alemanya, a la Bundesliga, que sembla que és una de les grans lligues europees que comença a veure la llum al final del túnel, no és així, Héctor? Sí, comença a veure-la i pràcticament la toca perquè Angela Merkel ha aprovat ja l'acceptació de tornar a la competició a la Bundesliga, no? De moment el que podem dir és que ja torna a veure competició a Alemanya. La cosa és important, no? Hem de tenir clars els precedents d'aquesta situació. Cal dir que a la Bundesliga s'han fet una gran ronda de test de coronavirus. 1.724 tests s'havien realitzat a la primera ronda entre els 36 equips de primera i segona divisió i només van haver-hi 10 positius. Per tant, va haver-hi un procés lent, a foc lent, de proves, de controls, que realment tot semblava que tornaria a la normalitat quan realment fa cosa de dies tot va estar allà, amb aquell vídeo de Salomon Kalou, que no sé si te'n recordes, va fer un vídeo xocant-se les mans amb els companys del seu equip, també fent vídeos sense guants ni res a la sala de test de coronavirus, i per tant va haver un incendi alerta, que realment aquesta temporada ha estat un incendi constant amb 4 entrenadors diferents, i realment això, no? Realment semblava que tot tornava a estar allà, però finalment la decisió de Merkel ha portat un altre cop calma a la Bundesliga. Sí, i veurem també com acaba aquesta apassionant competició, una de les més igualades de tota Europa, jo crec, Héctor, on el Bayern de Múnich va començar molt fluixet, va començar perdent bastants partits amb diversos entrebancs, però va ser arrel de la contractació d'un tècnic interí que va començar a remuntar fins ara col·locar-se i situar-se com a líder amb 25 partits jugats, 55 punts. Darrere va seguit d'un altre dels clàssics de la Lliga Alemanya, el Borussia Dortmund, amb 51 punts. El Leipzig, que també havia aconseguit ser líder de la competició, però que mica en mica s'ha anat desinflant, amb Timo Werner com una estrella molt destacable d'aquesta competició, que lluita frec a frec pel Pichichi amb Robert Lewandowski del Bayern, i tancant la zona de Champions hi trobem el Bayer Leverkusen amb 46 punts, només un per sobre del Borussia Mönchengladbach, Héctor. Sí, bàsicament això, no? És una lliga que està molt igualada, les més igualades d'Europa sense cap dubte. Jo no sé si recordes aquella època en la que el Borussia Mönchengladbach estava líder de la Bundesliga, que el Bayern estava 8è o 9è, però finalment és això, no? Una arribada de Hans Flick a l'equip de Baviera, el Bayern va recuperar la pistonada i actualment es troba líder. També a la zona de baix, Paderborn i Werder Bremen estan pràcticament descendits, Fortuna Düsseldorf es trobava en aquella promoció de descens. Recordem, a la Lliga Alemanya no baixen els 3 últims, baixen els 2 primers i l'antepenúltim juga una promoció de descens amb el tercer classificat de la Bundes 2, i per tant era una situació que realment a l'hora de fer ascensos i descensos era bastant complicada. També cal dir això, no? Que a partir d'ara hi ha una situació totalment nova, no sabem com venen els equips del Paron. Semblava pràcticament que el Bayern s'emportaria a la Bundesliga com tots els anys, però realment aquest any, amb aquesta parada de futbol, pot ser que el Dortmund estan tan a prop, el Leipzig estan tan a prop, li puguin competir la Bundesliga al Bayern i podem tenir una sorpresa aquest estiu a la Lliga Alemanya, no, Adri? Sí, veurem què passa, i també m'agradaria, ja per acabar amb el bloc de la Lliga Alemanya, parlar d'una iniciativa que vam parlar ja al Diari de Barcelona. Correcte. Que és una iniciativa del Borussia Mönchengladbach, que el que va fer va ser, donant la situació excepcional que els seus aficionats i socis no podien acudir al Borussia Park, al camp del Borussia Mönchengladbach, doncs va encarregar rèpliques a mida real de tots els aficionats i dels socis per anar-los col·locant a la graderia. Primer van començar amb la zona nord i mica en mica han anat omplint aquestes graderies del Borussia Park amb la gent que normalment hi va, la gent habitual de les graderies que van animar el Borussia Mönchengladbach, Héctor. Sí, totalment, no? Al final està clar que si torna el futbol tornarà la competició, però no tornaran els aficionats de moment. Els partits del que queda de Bundesliga es jugarà a porta tancada i per tant iniciatives com aquestes d'omplir el Borussia Park, en aquest cas d'aficionats, doncs és una bona estratègia per tal d'amenitzar una mica els partits dels jugadors, que òbviament no tindran el mateix ambient que acostuma a veure's a tots els camps de la Bundesliga, Adri.